Hola, benvinguts a la meva prestatgeria, jo soc Marta i avui, després de molt de temps sense veure'ns, vos vinc a ensenyar les meues últimes adquisicions. Segurament us preguntareu per què ara, noves adquisicions, per què em compro llibres a una setmana de la Fira del Llibre. Era totalment inesperat. Realment és com quan vas a comprar roba, i estàs a una setmana de les rebaixes però veus roba que t'agrada moltíssim i no pots anar-te'n eixe dia sense eixa peça de roba i acabes comprant-te-la, doncs em va passar una cosa similar. El primer llibre del qual vos vull parlar i em vaig comprar fa prou de temps és aquest, Llámame por tu nombre, d'André Aciman. Me'l vaig comprar en falles, vaig veure primer la pel·lícula, de fet per això em vaig comprar el llibre després, però jo crec que en aquest cas, i és un cas molt estrany, la pel·lícula i el llibre es complementen, perquè és un llibre molt sensorial, és a dir, té moltíssimes descripcions de sentiments, d'experiències del personatge. És com que al llibre ho pots veure en primera persona, pots veure què pensa el personatge, què senteix el personatge per dins, i a la pel·lícula pots veure la mateixa història però des de fora. Elio té 17 anys i viu a Itàlia amb els seus pares. En estiu se'n van a una casa que tenen en un poblet, en el llibre diu B. Jo sospite que és Bari, però no ho sé, no ho puc assegurar. I la seva família en estiu sempre acull a estudiants d'universitat que estan investigant, estan fent el seu doctorat, el seu treball de fi del que siga, i aquell estiu arriba Oliver, que és estatunidenc. El llibre en si és la història d'amor d'Oliver i Elio, Elio conta en primera persona la seva experiència d'aquell estiu i com va ser el seu primer amor de veritat, un amor molt fort i que temps després encara li costarà oblidar, El que més m'agrada d'aquest llibre ha sigut l'estil de l'escriptor, És un estil molt sensorial, molt descriptiu i aconsegueix transmetre't una mena de romanticisme diferent al que hi ha avui en dia en la societat. En fi, que és un llibre que em va agradar moltíssim quan el vaig llegir, que havia vist la pel·lícula abans però malgrat així crec que es complementen les dues, la pel·lícula i el llibre, i malgrat haver-me-la llegit fa un mes és que ja tinc ganes de rellegir-lo, Aleshores faré ressenya d'aquest llibre. A partir d'ací, tots els llibres que vaig ensenyar me'ls vaig comprar el mateix dia. Jo anava a replegar aquest llibre, però el que va passar és que vaig començar a veure llibres, van començar a agradar-me i al final no només vaig endur-me el llibre que havia encarregat, sinó que vaig acabar enduent-me 4 llibres. Milk and Honey és un poemari de Rupi Kaur. Em vaig interessar per aquest llibre perquè vaig veure molt bones opinions a altres canals de Booktube i també a comptes de Bookstagram, i està molt guai perquè els poemes solen anar acompanyats per dibuixos. El tema en general del llibre és un poc la feminitat, Les seues experiències en el sexe, les seues experiències en relacions amoroses, les seues experiències amb els seus progenitors. Si ho llegeixes et sents prou identificada en alguns sentiments, en algunes experiències que potser ens passen a la majoria, El següent llibre també és poesia, és aquest, Eternamente, de Pablo Pérez Roda, però ell es diu, el seu nom és Blon, el seu nom és Pablo Pérez. El seu nom artístic és Blon, És el primer llibre que escriu, però és conegut per ser cantant de rap i, personalment, jo vaig arribar a ell a través de les batalles de gallos, enfrontaments de freestyle, de rap i tal. No és que m'agrada molt el rap com a gènere de música, però sí que considero que aquests tipus d'enfrontaments m'agrada molt veure-los perquè implica molt d'enginy mental, molta agilitat. De normal, o sigui, els freestylers més coneguts solen tindre un estil o un llenguatge prou agressiu. D'entre tots els freestylers és dels que més m'agrada perquè fan referències més culturals. De vegades ha rimat en Harry Potter, ha rimat en Joc de Trons, en altres escriptors, però bueno, ja veuré què us sembla. La veritat és que jo ja havia llegit poesia que ha escrit Blon perquè abans de publicar aquest llibre el que feia era pujar com minipoemes al seu compte d'Instagram. Aleshores anava un poc ja sobre segur, però això ja us diré què tal. El tercer llibre que vaig comprar aquell fatídic dia, no és broma, va ser aquest, és molt curtet com veieu i és de Chimamanda Ngozi Adichie, una autora que ja he llegit en aquest canal per els seus 2 llibres que també tinc i que són exactament del mateix format, no? Me'l vaig llegir a nit mateix
d'un bot, és a dir, es llegeix superràpid. Òbviament em va agradar, és a dir, l'estil de Chimamanda Ngozi Adichie és molt guai, és molt directe, s'assembla prou als llibres que tenia abans, no? Que són del mateix format, perquè també és, diguem, la transcripció, la reproducció d'un discurs o d'una xerrada que va fer en públic. En concret crec que va ser una TED Talk, que són molt guais. Jo relacionaria el títol del peligro de la història única amb els estereotips. Ella el que fa és contar la seva experiència personal, no? Una de les coses que conta és que quan se'n va anar de Nigèria a Estats Units a estudiar, sempre que nomenaven Àfrica, la gent es girava cap a ella. I es queixa un poc d'això, de que la gent del món occidental tenim una única història, una única versió de les coses que no coneixem com a Àfrica. És a dir, es queixa, per exemple, de que es concepa Àfrica com un país, quan no és així. Es concepa la gent africana com gent pobre, gent que potser no sap ni utilitzar una cuina, gent que vesteix estrany, no? I realment no és així. Hi ha tot tipus de gent, no? I, com diu ella, hi ha diverses històries. La peculiaritat que té aquest llibre és que la meitat del llibre és el discurs de Chimamanda Ngozi Adichie i l'altra meitat és de Marina Garcés. Ella és filòsofa, no? I aleshores continua un poc el discurs de Ngozi Adichie i ho du també un poc al seu terreny, a la seva experiència personal. Parla de la història de la filosofia, que sempre s'ha parlat dels mateixos filòsofs, sempre s'ha parlat de la mateixa història del mateix poble. Un fragment superxicotet que la veritat és que em va cridar molt l'atenció i que és de la part de Ngozi Adichie, però en veritat engloba tot el llibre. Las historias importan, muchas historias importan. Las historias se han utilizado para desposeer y calumniar, pero también pueden usarse para facultar y humanizar. Pueden quebrar la dignidad de un pueblo, pero también pueden restaurarla. La història única com a única possibilitat, com a estereotips, com a invisibilització d'altres cultures o altres pobles. La veritat és que és un llibre curtíssim, però et fa reflexionar moltíssim. De fet, jo encara estic reflexionant i pensant des de nit. Aquest es diu Los hombres me explican cosas, de Rebecca Solnit. Solnit? Solnit. No és ficció, són un conjunt d'assajos, no? O sigui, la primera pàgina de cada assaig és gris, amb el títol i tal, bueno, que sí. La veritat és que un dels factors va ser que era curtet, perquè, per exemple, sempre tinc moltíssimes ganes de llegir-me a Simone de Beauvoir, El segon sexe, però és que és un llibre tan gros i tan gran que sempre com que em tira cap arrere, no? I la veritat és que agafar així llibres xicotets sobre que reflexionen, que són també assajos i que també aquest és més contemporani, doncs de vegades també està bé, no? I ara ja per últim, i ja acabem, que la veritat és que n'hi ha prou llibres, fa com 2 mesos, fa moltíssim de temps que Sembra Llibres em va enviar un paquet i volia fer-lo en unboxing per al canal, però no trobava el moment i al final el paquet s'ha tirat com 2 mesos en la meva habitació sense saber quin llibre tenia dins. Així que anem a obrir-lo, vale? Ai, crec que ja sé quin és, que guai! Es diu Manuel de Pedrolo, La llibertat insubornable, de Bel Zaballa. Es compleixen 100 anys de naixement d'aquest autor, de Manuel de Pedrolo. De fet, fa no res vaig fer un vídeo també per al canal amb una mena de biografia també de Manuel de Pedrolo per mateix motiu. I crec que és el mateix format que la biografia que té Sembra Llibres també de Montserrat Roig, que també tinc. Hola, que té dibuixos i tot! En color? O sigui, no m'ho esperava per a res. Que guai. I clar, m'encanten aquest tipus de biografies perquè solen adjuntar documents escanejats, fotografies. També moltes gràcies a Sembra Llibre per enviar-me-lo i tinc moltíssimes ganes de llegir-me'l també. Bé, fins així el vídeo d'avui, espero que vos hagin agradat els títols. A mi la veritat és que m'agrada moltíssim i també vos desitjo un bon dia del llibre, un bon Sant Jordi, un bon 23 d'abril. Adeu!